Contes de la iaia. Sí, de la iaia. Hi havia una vegada una rateta que escombrava l'escaleta. L'areta, escombro l'escaleta. I tot d'una va trobar-hi un dineret i va dir: Què em faré del dineret? Si em compro avellanetes, em faran mal les dentetes. I si em compro pinyonets, em cauran els queixalets. Què em faré? Ah, ja ho sé! Em compraré un llaç i me'l posaré a la cua per veure si trobo un bon maridet. I així ho va fer. Va anar a comprar-hi el llaç. Se'l va ficar a la cua i va tornar a casa. Al poc va passar un gos, que li va dir: Rateta, rateta, tu que és tan boniqueta, et voldries casar amb mi? Jo que sóc tan bon fadrí? I la rateta li va contestar: Perquè jo pugui saber, a veure quina veu feu. Ai, no m'agradeu amb aquesta forta veu. El gos se'n va anar molt trist i al poc va passar un ruc que li va dir: Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? Jo que sóc tan bon fadrí. I la rateta li va contestar: Perquè jo pugui saber, a veure quina veu feu. Ai, no m'agradeu amb aquesta forta veu. El ruc se'n va anar molt trist i al poc va passar un gall que li va dir: Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? Jo que sóc tan bon fadrí? Perquè jo pugui saber, a veure quina veu feu. Ai, no m'agradeu amb aquesta forta veu. El gall se'n va anar molt trist i al poc va passar un porquet que li va dir: Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? Jo que sóc tan bon fadrí? Perquè jo pugui saber, a veure quina veu feu. Ai, no m'agradeu amb aquesta forta veu. El porquet se'n va anar molt trist. Quan la rateta ja començava a pensar que mai no trobaria ningú que li agradara, va passar un gatet que li va dir: Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, voldries casar-te amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? Ai, no ho sé. A veure quina veu fas. El gat, en una veu molt dolça, li va meular: Ai, sí, amb tu em vull casar. I així ho van fer. Molt prompte es van casar i tot el món va ser convidat. Però tota la gent li deia a la rateta: Rateta, Se la menjarà. no durarà ni 2 dies. I la rateta reia per baix del nas, perquè només ella i el seu maridet sabien el secret. I aquest gat era un vegetarià i no menjava rates. I vet aquí una rateta i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.